espectador no la defensaria pas, perquè sí que és el generador d'aquest maltractament, no? D'aquest bullying. Però si et poses a la pell de l'algú, arriba un noi nou a classe que resulta que s'està quedant amb els seus amics, que també fa els deures molt bé, té molt bones notes, que té algú especial. Clar, aquest noi, l'algú, se sent una mica com menys tingut o rellevat a una segona posició. De fet, físicament el passen de primera fila a segona perquè el ningú no hi veu bé. Aleshores, sí que és algú que és una mica incomprès. O que, clar, ha tingut sempre un tracte de favor pels amics, pels professors i tal, que de sobte l'està deixant de tenir. I això li genera una certa incomoditat. I en cap moment ningú li pregunta: per què fas això? Què et passa? No? Quin problema tens? Que és aquí una mica també on la moralina de la història, o una de les moralines de la història, o és el que hauria de quedar, que s'ha de detectar molt ràpid el bullying, no? Perquè són situacions violentes que generen a partir d'una situació de malestar o d'una una incomprensió de... Sovint són nens, no?, qui ho generen, i s'ha d'entrar molt en contacte i visibilitzar-ho. I per això jo crec que aquest és el valor principal d'aquest musical. El fet de poder tractar un tema així, que tothom s'hi pugui veure reflectit, una mica com hagués fet Bertolt Brecht, no?, amb aquest distanciament, de dir: ostres, això, aquesta història em sona molt. I aleshores veure-t'hi tu reflexat. Perquè tots, qui més qui menys, hem patit bullying o inclús hem estat generadors de situacions de bullying, encara que no haguem estat el factor principal, potser. Hem estat observadors d'allà i no hem dit res. Exacte, no hem fet res.